els castellers de Badalona, el senyor i la senyora Ventós de l'Escola Ventós Nis, els gegants Jofre, Clementina, Quimet i Jan, juntament amb el cap gros anomenat Falera de l'Escola Jofrau, la dimonieta, els gegants de la ciutat Anastasi i Maria, portats per la colla de geganters de Badalona, i les seves revolucions Cassi i Mariona, portades per l'escola Rolanzada. L'àliga de la ciutat precedirà les autoritats, que s'acompanyen per la banda simfònica de Badalona. A mesura que els elements de la Rambla s'aniran col·locant davant del monument a roda i pit per fer les bandes de lluïment conjuntes. Papi chulo! Que integren els països de la ciutat. La primera banda corre a càrrec de Miquelets de Badalona. Els Miquelets